Bon dia, molts sabors. Bon dia. Avui venim fins a Sant Antoni de Benajever, concretament per a visitar La nueva terraza. que té uns entrepans molt especials de potro i un quart de poblet. Tapes, Pelayo, que te van a deixar sorprès. Vale, va, anem cap a dins. Apa, va, a veure què tenen. Tenim uns croquetons de pollastre casolans i ahir uns altres de pernil ibèric i després unes braves. Però ens han dit que encara falta alguna més d'entrant. Mira, Arnau. De la Naro Bringana. Crec que falta el torret, no, I uns chipironets, crec. Si però està bé? Me cae en la mar. Bueno, anem allà, anem a veure lo que trauen per ahí. Bueno, anem allà, anem així a partir la primera croqueta. Estes són les de pollastre, crec. Oh, mireu. Anem allà. Una salsa de... Un rebost molt fi. I això és de pollastre per dins. Que se me está saliendo de mí. Ah, vale, vale. Vale, pues. A ver. Vale, espera, presenta un poquet. Vale, així tenim un entrepà XL de carn de cavall, otro en un poquet de pernil, ceba caramelitzada i així un pupurri de tot, de pechuga en formatge gorgonzola. Un poquet ahí. Per així tenim un entrepà de magre que a mi m'agrada molt, en tomaqueta, i unes creietes a ficar per baix. Anem allà, el pa té bona pinta, pareix pa de forn, la veritat. Anem allà. El pa sobretot, i la base de creietes per baix també està molt bé. Mireu, este és un dels entrepans més demanats així, que porta pi de pollastre arrebossat, bacon, salsa cheddar i creietes. Molt equilibrat. Yema tostada y nata y bizcocho de almendras. Capuchino, que es de bizcocho, y almendras también con yema tostada. Bueno, molts sabors, ja hem acabat. La veritat que molt bé, les mandoguilles estan molt bones. Les croquetes, el pa és pa de forn de l'Eliana, que el porten cada dia. L'entrepà de la casa de carn de cavall també molt bo. També molta varietat i molt bé de preu, qualitat-preu. Val? També les croquetes, les braves, també espectaculars. I el cremadet prou dulce. El cremadet, clar, i gasten un ron diferent, val? No gasten el típic ron, sinó un ron més añejo. Bueno, amors, sabors, mos veiem en el pròxim capítol, esperem que us hagi agradat. I ja sabeu, i el cremadet? Que no falte. Que no falte.